Benvinguts, contrabandides. Estem registrant aquesta emissió especial el diumenge 2 de maig des de l'Ateneu Popular de Nou Barris en el marc de la jornada 30 aniversari de Contrabanda FM, jornada que també busca ajudar l'autogestió de Contrabanda FM, especialment amb l'objectiu de tornar a poder emetre la FM. A part de concerts i poder tenir música en viu, també avui la idea era evidentment fer ràdio i poder també tenir un espai on xerrar de la situació i conjuntura actual que tenim als mitjans lliures i comunitaris i en el context de retallades de llibertat d'expressió i a la llibertat d'emissió. Per això comencem ara una petita taula rodona que porta l'article de llibertat d'expressió i llibertat d'emissió. Comptem amb la presència de companys de la Mosca TV, que aquí també agraïm pues, la solidaritat i cooperació que han tingut sempre amb Contraland FM. Amb elles podeu seguir l'emissió de Contraland FM des de la Mosca App, també han vingut avui a enregistrar. I doncs, per explicar-nos la seva realitat i també la seva posició amb aquestes demandes tenim el Xema Aster. I després també per part de la casa com a local estarà bé a l'ETEO explicant també el context actual de no poder emetre per FM que té Contraland FM. Disculpem que finalment companys de Ràdio RSK, emissora del Turó de la Peira de Nou Barris, no hi podran ser, però també tenim una habitual aliada de Contraland FM, que és Núria Reguero, periodista i investigadora de la Universitat Autònoma, que ens posarà el context i el marc a nivell legal i històric també de les demandes i realitat dels mitjans lliures i comunitaris. Pues agrair-los a totes la presència avui i a la gent que hagi vingut en solidaritat a Contrabanda. Hola, bon dia, buenos días. Contrabanda FM es un medio libre que cumple 30 años y durante todo este tiempo de emisión hemos estado ocupando distintas frecuencias del dial. Empezamos en el 91.0, luego nos tuvimos que mover al 91.4 porque se nos metió otra radio ahí en el 91.0. Y durante todo el tiempo de emisión de la radio hemos estado en una situación de alegalidad, porque lo que sucede es que no tenemos una legislación que ampare a la existencia de las radios libres reconocida por la Generalitat. Hemos estado interpelando siempre al gobierno local, a la Generalitat y al ayuntamiento. Y bueno, para emitir necesitamos una antena y esta antena estaba localizada en el Turó de la Rovira. Durante el año pasado tuvimos una larguísima pelea con el ayuntamiento que nos exigió finalmente sacar nuestra antena desde el Turó de la Rovira y estamos buscando una nueva localización. Esto significó que dejásemos de emitir por la FM con la consecuencia de falta de poder acceder a todos nuestros oyentes y a nuestras oyentas en vía esta frecuencia de la FM. Actualmente estamos emitiendo solo por internet. Y para nosotros esto es un agravio muy, muy grande, ¿no? Esta lucha viene desde hace muchísimo tiempo porque los medios libres estamos pidiendo hace mucho tiempo, estamos exigiendo tener una antena comunitaria para todas las radios libres y radios comunitarias que nos pudiésemos alojar ahí, porque somos una radio no comercial, autogestionada y hay una posible regulación, ya nos hablará Nuria, que de alguna manera tiene unas reglas de juego que nos dejan fuera porque nosotros como medio libre no tenemos ni línea editorial, no tenemos un responsable, porque justamente que lo que queremos es hacer emisiones sin censura, sin línea editorial, ¿no? Para nosotras es fundamental poder contar con la posibilidad de emitir por la FM. Y estamos en ello, estamos en esta lucha. Esta actividad de hoy día, aparte de celebrar los 30 años, también es para ver de qué manera nos recolocamos con una antena emisora en otro lugar. Y creemos que la libertad de expresión la tenemos que defender. Muy en breve quisiera decir eso y ahora le paso la palabra a Chema, que nos contará un poco la existencia de Mosca TV y cómo están. Hola, bon dia a tothom. Bueno, reprenent una mica el fil que la Bea s'ha obert. De fet, ja fa bastants anys que tant la Mosca TV com és ara i abans era la tele.cat havien treballat sempre bastant conjuntament amb les línies de mitjans audiovisuals comunitaris, autogestionats i amb la recerca constant
de buscar la nostra independència màxima dels mitjans oficialistes o oficials que d'alguna manera imposen pues, les seves lleis i que de vegades fonamentalment amb el camí de l'autogestió pues es fa una muntanya impossible de cobrir. Aleshores, la llibertat d'expressió audiovisual, ja queda dit, audiovisual, pues és una lluita constant que portem durant molts anys, amb el cas de La Mosca fa 18 anys, ara han fet els 18 anys, primer com la tele.cat i ara com La Mosca.televisió, que en aquests moments també tenim el mateix problema fa un any i mig que no podem emitir amb el TDT justament per una sèrie de problemàtiques tant tècniques com legals de poder emitir per al TDT, que tenim, vull dir, una línia oberta de TDT, TDT.28, que és el on es podeu veure. De fet, estem al TDT, i trobareu La Mosca TV i en negre, no? I portem així un any i mig, també una sèrie de problemes, ja he dit anteriorment, tècnics, i també una problemàtica legal que a més ens tira a sobre, perquè el futur, després suposo que la Núria ens aclarirà més coses, amb alguns aspectes, des del punt de vista que tenim nosaltres, l'experiència que tenim, pues, tindrem certes dificultats en potser poder tornar a emitir el TDT si no passem per una sèrie de normatives molt determinades que ens vol imposar pues, el sistema, ja sigui a través de la Generalitat, ja sigui a través de l'Ajuntament. Bé, amb aquesta línia nosaltres vam decidir començar a emitir amb online també, que fins ara no l'havíem fet com televisió, i també tenim hem obert una app a mòbil, no? Aleshores també hem tingut una sèrie de dificultats per temes tècnics per una banda, però també ens han censurat algun tipus de programa, alguna emissió que hem fet concreta, alguna entrevista concreta. Vull dir amb tot això que la lluita té que ser ara més forta que mai, perquè no res més és tota aquesta conjuntura que explicàvem, que portem molts anys de toma de cama als ajuntaments, Generalitat, legalitats, sinó també estem entrant, jo crec, o creiem des de La Mosca TV, amb una problemàtica també ja de censura encoberta en tot això que estem dient, vull dir, que l'antena de repente no funciona, que de repente l'antena no és legal, que de repente tens que pagar uns cànons per poder tindre antena, quan som mitjans que no som en cap moment negocis, o digue-li com vulguis, no? La nostra lluita, la nostra feina és la llibertat d'expressió i tindre canals audiovisuals per posar veu i imatge a tot aquelles persones que hi ha dintre de la societat que necessiten tindre una altra visió a part de la que el sistema ens està donant, no? Bé, a ser els mitjans d'informació normals estan totalment comprats, venuts, bla, bla, bla. No entrarem massa en aquest tema, però bueno, sabem que és això. Abans, l'única alternativa que tenim és això, ràdios lliures, alguns mitjans visuals de teles lliures, comunitàries, i també ens estan posant ara més pegues que mai, no? Aleshores, des de La Mosca TV sí que estem en una línia d'intentar aglutinar el màxim possible de mitjans lliures per començar a iniciar un debat actiu, no res més de parlar als nostres mitjans, sinó de començar, proposem des d'aquí, aprofitem el moment, per proposar fer una sèrie de trobades, debats, taules rodones, que la tele ha obert els seus estudis, bueno, el seu petit plató i les seves petites càmeres de bajo standing, no, com tenen les supertelevisions, per això, per posar veu i imatge
no res més a la nostra lluita com mitjans lliures que tenim tot el dret del món d'estar fent la nostra feina autogestionada sense cap tipus de vinculació capitalista, no? Jo ho diré clarament, portem una línia anticapitalista, una línia antipatriarcal, i penso que si hem d'estar aquí, hem d'estar aquí. Evidentment, amb els mitjans oficials és impossible entrar en aquest tema, aleshores jo emplacem des de la tele també a totes les ràdios d'Espanya i d'Europa i del món i televisions que tinguin aquesta línia d'independència i de búsqueda de la llibertat d'expressió i d'una veu, imatge a tots aquells que la necessiten, que és la manera, jo penso, més important perquè puguin arribar a més gent amb els nostres mitjans. Per tant, jo penso que un dels temes fonamentals és que comencem a reunificar d'alguna manera, trobant-se els diferents mitjans lliures, independents i autogestionats, per buscar uns camins que realment ens donguin peu a poder plantar cara al macrosistema aquest, al monstre que no ens deixa anar cap endavant o que ens posa tantes pegues. Passo la veu a la Núria, que crec que ella ara es situarà amb el món legal de com està aquesta proposta. Em moc una mica perquè no et veig, Xema. I estamos aquí de tertúlia, però sense veure'ns no és tan agradable. Em perdonareu pels sorolls. Bueno, explicar els marcs legals sempre és una mica avorrit i abstracte. I llavors, mira, aprofitaré que estàvem parlant amb la Bea temes d'educació per explicar-ho d'una manera, bueno, més planera, no? Bueno, dins el camp de la pedagogia, segur que molts heu sentit de Paulo Freire, que hi va conceptualitzar aquest tema de l'educació bancària, no? Freire criticava l'educació bancària com aquella que serveix per implementar un currículum a les criatures per tal que puguin encaixar a un sistema, no? En el sistema que s'estava implementant aleshores, no? Jo crec que, i entra en contraposició a l'educació bancària, ell parlava de l'educació com a pràctica per a la llibertat, no? Jo crec que això s'aplica perfectament als mitjans de comunicació, sí? Tenim uns mitjans més de l'establishment, de l'statu quo, amb uns discursos no totalitaris, perquè hi ha escletxes dintre dels generalistes i dels convencionals, també hi ha periodistes concretament o programes que fan d'escletxa, vull dir, hi ha una mica de polifonia, no? Però sí que hi ha una tendència totalitzant, com el propi capitalisme, no? En crear uns discursos amb vocació hegemònica per tal que la gran massa pugui encaixar en el sistema que es vol perpetuar. I en contraposició a aquests mitjans hi ha els mitjans lliures, no? On justament es practica la comunicació com a pràctica de llibertat, no? Per mi aquests espais són espais de salut, són espais de salut democràtica, sí? Perquè és on es practica la democràcia no només en el discurs sinó també en les pràctiques, no? L'autogestió, el compromís de pagar quotes, el compromís de mantenir el projecte, no? A mi m'agrada molt citar l'informe McBride, que és un informe que es va publicar a la UNESCO l'any 1980 i que té molta actualitat, o sigui, el llegim i sembla que sigui actual. I Sig McBride, que era un senyor irlandès, ell afirmava que els mitjans autogestionats són els autèntics mitjans de comunicació en el sentit que són els únics on es permet la llibertat d'emissió. Sí? La Carta dels Drets Humans reconeix que tots tenim dret a rebre informació, però també a emetre i distribuir informació per qualsevol mitjà de distribució. Aquesta segona part d'aquest dret fonamental, de manera molt interessada, ha quedat oculta. Per què? Perquè aquests espais de salut democràtica, que són els mitjans lliures, són una amenaça. Per què són una amenaça per l'estatu quo? I per què això ens permetrà entendre per què tenim aquestes lleis? Perquè són mitjans que no es poden domesticar. Sí, sí. Com que no es poden domesticar, sempre seran incòmodes. Parlava ja fa uns quants anys amb membres de la tele de Cardedeu i
ho explicaven de manera molt, molt exemplificadora, no? Quan el partit de l'oposició busca la tele Cardedeu, no? Per posar un exemple molt, molt concret, no? Però clar, el que no s'espera és que quan passen al govern la tele continua fent la seva funció crítica i llavors ja no ens estimen, no? Això és un exemple molt clar que es pot documentar, o sigui que és real, de com aquests mitjans no són domesticables i per això són incòmodes i per això els marcs legals, és obvi que qui té el poder no vol un discurs contrahegemònic. Per tant, aquesta lluita és una mica prometeica en el sentit que sempre és una lògica, hegemonia contra hegemonia. En un dels programes de l'Assemblea citava aquest llibre, que encara no me l'he llegit, però tinc moltes ganes, de la gestió del caos, no? La contracultura a Barcelona, tinc moltes ganes de llegir-lo, no? I una mica d'això, no? La tensió entre la cultura i la contracultura, entre el mainstream i l'underground. És una dialèctica, no? Les pulsions d'autonomia i heteronomia. És una pulsió i, per tant, és com una lluita constant. Ara bé, el que no és just, no, ja que hi entrem en temes d'ètica i de drets humans, el que no és just és que hi hagi un abús de poder i una violació dels drets humans, com està passant amb el tema dels mitjans comunitaris. No? Aquí ja és un tema que hem d'entrar a lo legal, que fa una mica de pal entre la part legal, perquè és com molt abstracta, però quan s'estan vulnerant drets, i no és just que persones que estan fent un programa, fent un projecte participatiu, visquin sempre amb l'amenaça de rebre una carteta, ai, que llega, no? Una carta, que la infracció, que la multa, que l'antena, és que no és just, perquè l'aspecte radioelèctric és un bé comú. I el que ha passat, encara que no agradi que això se sàpiga, és que és un bé comú, que era com un pastís que se l'han repartit entre els poders públics i els grans comercials. Llavors, se l'han apropiat i no és just. Cal que hi hagi polítiques redistributives, sí, en l'aspecte radioelèctric. Jo m'encanta que estiguis aquí, Txema, perquè em vaig ficar amb aquests temes col·laborant amb la tele. O sigui, el 2007, a través de Laura Vergés, una activista i profe de l'Autònoma, que va ser l'única que als estudis de comunicació em va parlar de què eren els mitjans lliures i comunitaris, que també és fort, que hi hagi gent que surt amb un grau de comunicació que no pugui distingir entre una ràdio pirata i una ràdio comunitària, ho trobo molt greu. O que no, o sigui, jo vaig ser de les primeres que va començar a parlar d'això a comunicació. Un catedràtic em va dir, Núria, per favor, vine a donar-nos una classe sobre aquestes qüestions, és a dir, també el que dèiem, igual que el pastís de l'espectre se l'han repartit entre els binomi estat marcat, els estudis de comunicació també, ¿sabes? Per a treballar en els mainstream, o... És a dir, tot venia això, no? Que ja vaig començar a col·laborar a la tele i quan vaig veure, bueno, va arribar, em sembla que va començar el tema del decret de 2007, ens hem reunit amb mitjans de Barcelona, vaig conèixer l'Ernest de Contrabanda i vaig començar a veure les injustícies que s'estaven cometent i bueno, vaig començar a investigar. O sigui, va ser arrel d'estar participant i de dir, ostres, però com pot ser que el discurs dels polítics que es diuen progressistes, no, es llegin, no, és que la gent no participa, tal, però a veure, si és que la gent que participa no la deixeu... O sigui, d'una banda, esteu creant polítiques per fomentar la participació ciutadana, bla, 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 però quan hi ha gent organitzada i potent, com seria el cas de les ràdios lliures, se'ls hi posa traves. Hi ha una esquizofrènia, no? Hi ha una esquizofrènia total. El Consell Audiovisual francès, el 2003, té un document on diu literalment les veritables traves pel desenvolupament de la comunicació lliure estan en els marcs legals. I això no és casual. Això ens remet al que us explicava al principi, de que són uns mitjans incòmodes. També a diferents fòrums amb polítics que ens hem trobat diuen, ai, és que és un caos, no? I com és un caos, és tan difícil, és tan difícil, no, perdona, no és ningú caos. Hi ha molta literatura, hi ha estudis empírics i hi ha coses més complicades de regular que això. Aquí és un problema de voluntat política. I un argument és el caos, un altre argument és pues que se vayan a internet. Per aquí van estar. Sí, sí, aquí. Perdona, que se vaya a la SER
a internet, que se va a Catalunya Ràdio a internet. Per aquest què? És el kit de la qüestió. Per, o sigui, és que són els únics que se'ls diu que marxin, ja fa 10 anys que estan dient que marxin. Perdona, la pagada analògica a la ràdio no s'ha vist l'ombra encara. Vull dir, jo escolto la ràdio principalment, o al cotxe, sí que escolto per internet a casa. Però també el cotxe escolto molt. A mi m'agradaria molt anar amb el cotxe i poder escoltar Contrabanda, poder escoltar, no? Que Ràdio RSK no només sigui un trosset molt... O sigui, perquè no me'n puc moure per la ciutat escoltant la mateixa emissora lliure. Entenc que hi ha emissores que tenen una vocació de barri, està molt bé, però no és el cas de Contrabanda, eh? Contrabanda té una vocació de ciutat, per tant, el seu dret és que es pugui escoltar-se de punta a punta de la ciutat. Llavors és aquí on s'estan vulnerant drets. I bueno, falta conscienciació. Això no les excuses per no regular-ho, que és un caos, que se veien a internet. Una altra excusa, això són quatre punquis que fan els seus programes i això no ho escolta ningú. Bueno, si mirem totes les persones que han signat el manifest que vam fer uns quants... O sigui, són moltes persones i moltes entitats. O si mirem els seguidors de Twitter, de Contrabanda, d'Assemblea de Massa... Bueno, no és tant. Vull dir que avui dia aquestes excuses ja no serveixen, perquè ja es veu que sí que hi ha una audiència considerable, que l'excusa d'internet no sirve quan no se vayan todos, ja sigui de Contrabanda, en tot cas, i que l'excusa... Que no és exclusiu, o sea, no tenemos ningún problema, y de hecho ahora estamos emitiendo clar, por internet, es complementa... pero es insuficiente. O sea, no, ¿por qué? Porque de hecho hay mucha... O sea, esto pareciera ser que las personas todas escuchan solo radio por internet, y no es verdad lo no, que tú decías, no. Se escucha en el coche, hay y gente que hay una que no brecha tiene. Digital también. Exacto, hay gente... Sí, la televisión igual. O sea, claro que la gente joven, o sea, una manera de acercar a Radio Libre a la gente joven será a través de internet, que está súper... Veía un documental de las ondas invertidas... d'un programa de LGTBI, bueno, un programa de ràdio comunitària que estan fent joves de 14 a 16 anys, bueno, super empoderats, i bueno, clar, és una manera de, a través d'internet, endinsar-se en la ràdio FM. És a dir, sí que està molt bé adaptar-se als temps, però també hi ha gent que no escolta internet perquè no en té o perquè té una edat que no, i llavors com que hi ha una bretxa digital i com que la FM encara és un servei actiu, es té el dret de fer-lo servir. Per tant, hem d'estar també com conscients, no? I el tema del caos, bueno, no és tanto caos. Jo veig aquí dues coses que es poden desgranar. D'una banda, els noms. Què passa? És que diuen, no, que si libres, comunitarios, no sé què, que hi ha molts noms, que no... Bueno, clar, cada nom respon a un context històric i geogràfic. Aquí es va començar amb ràdios lliures, potser Amèrica Llatina era més el terme comunitari. Potser altres mitjans, a altres països, és més el terme radical. Vull dir, llavors, si tu realment tens una vocació de regular, doncs com ara qui té les competències a Espanya és cada comunitat autònoma, no? Doncs la Generalitat hauria de mirar a Catalunya quines denominacions tenen els, com s'autodenominen aquests mitjans, i fer servir aquesta denominació. El que no pot passar, que ho trobo bastant ridícul, és començar a importar noms de fora que no són... Que, bueno, llavors, clar, es crea com... Ja, aquí és on ve el caos. Si comencem a importar noms, que el moviment no és el sent seu, o què passa? Que, clar, també és una mica esquizofrènic o contradictori que un decret reguli la ràdio lliure. Clar, la ràdio lliure té un fort component anarquista i hi ha molts col·lectius que no volen passar per l'aro de la regulació, totalment respectable, no? O sigui, hem de ser conscients que dintre el moviment lliure hi ha aquestes dues vessants, no? Gent que vol estar al marge perquè l'Estat té una dinàmica opressora i ja estan farts de... No? I hi ha gent que diu, home, no volem estar amb l'amenaça constant de cometre una infracció i volem uns mínims. No volem que ens dirigeixin, però volem uns mínims que ens deixin existir, simplement. Llavors, això s'ha de tenir en compte, també. Però, clar, jo entenc que potser que amb un decret reguli la ràdio lliure pot ser una mica contradictori, no? Regular-lo lliure, o és lliure o és regulado, no? Llavors, aquí, bueno, el que passa que també, o sigui, a Catalunya el decret, serveis de comunicació comunitària sense afany de lucre, bueno, també fan com uns noms... No, però, claro, en este decreto que se estaba pensando, que al final no ha llegado a ningún puerto,
Claro, se equipara las radios libres con radios comunitarias, con radios de iglesias, con radios de partidos políticos, con, o sea, no puede ser. O sea, están mezclando todo de una manera muy ilógica, ¿no? Porque es que una cosa es tener un medio de comunicación donde cualquiera puede decir su opinión y otra cosa es tener, y que son autogestionados y independientes, y otra cosa es tener radios financiadas por distintos otros intereses de partidos políticos o de iglesias o de lo que sea. Aquí es donde podemos que, hablar de caos creado a propósito, claro. ¿No? ¿No crees, Bea? Absolutamente, sí, sí. I això passa molt també a altres països, no? Que quan es regula el sector és una trampa o és pitjor. Perquè com diu la Bea, llavors hi ha una gran ONG, una església, que és qui surt beneficiat, però la ràdio lliure li fiquen unes condicions que no... O sigui, què va passar amb el nostre decret de 2007-2009? Què passava? Uns pressupostos econòmics, que és com, hola, què tal? Aquí no se maneja tanto dinero. O unes ratlles de programació... Us en recordeu que s'exigia una... A veure, si és una cosa que la fan moviments socials i gent amb el seu temps lliure, tu no pots exigir unes rutines de producció com una tele convencional local que té una plantilla i que té uns recursos. Llavors és el que diu la Bea, que clar, quan es comença a barrejar tot, potser hi ha una tele del que es diu com tercer sector, m'ho invento, eh? No penso en cap cas concret, però que està financiada per no sé quantes entitats i que té no sé quanta gent contratada... Aquest tipus de projecte es veuria beneficiat, però, com sempre, allò autogestionat, realment comunitari, en el sentit de que s'assosté el temps lliure de les persones, allò queda exclòs. Per tant, s'imposa un caos a propòsit i el que s'hauria de fer és, vale, dintre del que és tercer sector, que és com s'ha anomenat tota aquesta diversitat, falta un segon pas, que és desgranar què és cada cosa i crear un concurs específic per cada cosa. Això és més feina, clar que sí, però és que la naturalesa i el funcionament d'una ràdio lliure no té res a veure amb una, imagina-la que Greenpeace fa la seva tele, quins recursos gegantins tenen, llavors clar, com anirà contrabanda a competir contra Greenpeace? Vull dir, és que clar que hi ha molt caos, però això no és caos, això és diversitat. Perquè l'autèntica diversitat a l'espai comunicatiu es troba en tot aquest tercer sector, perquè l'altre és homogèneo, és una escala de grises. De la 1 a la 6, jo no tinc tele convencional i no veig tele convencional, però de la 1 a la 6, alguna cosa que he vist, no hi ha gaire, és una escala de grises. Llavors la diversitat es troba en aquest tercer sector. Llavors el que cal fer, que hi ha gent amb molts coneixements per fer-ho, és ja començar a fer una taxonomia i una classificació una mica, que és el que diferencia, que és el que hi ha en comú i que és el que diferencia, perquè cada projecte, cada tipus de projecte es pugui sentir còmode amb una regulació que serveixi per funcionar, no? Però no per posar traves. Sí, que jo penso també que d'alguna manera, amb el nostre cas, que som, jo diria, crec que som l'única tele ara mateix autogestionada i comunitària i lliure que tenim el TDT, per exemple, no? I la nostra vocació sempre ha sigut també que sigui un espai per als diferents col·lectius, ja he dit abans, i també, que és el que és cap on anava la meva proposta de línies, perquè clar, el tema de ràdios, hi ha bastantes més ràdios, hi ha tota una... Bueno, jo segueixo els cadenazos i intentem donar veu, imatge també i veu a la tele dels cadenazos. Aleshores, vull dir, clar, jo penso que també, que és una mica la línia que nosaltres sempre hem buscat a la Mosca, és això, que tinguem les ràdios, que som al mitjà, però bueno, una imatge a vegades també val més que mil paraules, amb el sentit de dir, ostres, qui parla a les teles de les ràdios? Ningú. Aleshores, per això jo proposava aquesta tasca de que ens anem retrobant, i jo penso que és l'únic camí que tenim ara mateix, perquè el que tu deies, vull dir, ara tot el que és l'espectre oficial d'FM o de qualsevol tele és purament capitalista, la línia. El tema comunitari ve a internet, que en internet podeu fer el que queráis, no? Però jo penso que no podem deixar que els mitjans, o sigui, el que és la part, les ondes, les, els TDTs i les FMs,
tothom amb aquesta legislació, com tu molt bé has dit, tenim dret a tindre la nostra franja. Aleshores, ningú ens pot impedir això per temes, a més, que no tenen cap tipus de sentit. Aleshores, jo penso que no sé molt bé com, però hem de començar a trobar-se i a més això, fer espais visuals també, vull dir, a la tele, on hi ha un debat de les ràdios, que la gent ho vegi. Exacte, no? Això és clau. Perquè, vale, hi ha els que només escolten ràdio, però jo penso que quan ja no és un tema tele o ràdio, és un tema mitjà lliure, mitjà comunitari, mitjà autogestionat, audiovisual, no? Llavors, jo com des de la Mosca proposem una mica, no, a tot això, que comencem a gestionar, no sé molt bé com, a vegades, que també surti de les pròpies ràdios que ens vagin proposant maneres de fer-ho, des de taules rodones, en streaming, etcètera, no? Vull dir que... Sí, sí, no, yo estoy muy de acuerdo contigo. Creo que más que comenzar es retomar una lucha que hemos tenido varios espacios de encuentro de radios libres y comunitarias, nos separamos y después nuevas arremetidas que tienen que ver con disminuir las posibilidades de emitir, que vamos y venimos, ¿no? Desde aquí también le mandamos un fuerte saludo a todas las otras radios libres que hay en la zona, especialmente el compañero de RCK no pudo venir, pero está cerca nuestro, los compañeros de las compañeras de Bronca y de otros medios que están también en esta línea de exijamos, defendamos nuestro derecho a emitir. Yo creo que vamos a ir avanzando seguramente porque la necesidad es imperiosa, pero porque también es un derecho y los derechos se defienden. Y entonces en esta lucha nos tenemos que ir sumando porque es la única manera de garantizar que las personas de a pie, que las personas normales tengan la posibilidad de expresarse y que no sea solamente el discurso mainstreaming el que aparezca oficialmente en todos lados. Me parece que es súper importante, fundamental, que apuntemos a este nuevo encuentro, nuevo impulso de juntarse entre los medios libres para poder impulsar una defensa conjunta y sobre todo ahora, ¿no?, que FM está, o sea, Contrabando FM está sin FM, que es algo gravísimo. La única manera, nuestra única defensa es juntarnos, por supuesto. Eso. Actuar. Actuar, sí, sí. Bueno, como lo hemos hecho siempre, pero ahora sí, de una manera más organizada, sí, más, sí. Más concertada, con más fuerza, ¿no? Necesitamos realmente que nuestra audiencia, que es muy variada, porque Contrabanda tiene programas de muchísimo tipo, o sea, tenemos programas musicales, tenemos programas de debate político, tenemos programas que recogen las realidades de aquí, de América Latina, de otros sitios, programas que están en alemán, en portugués, en italiano, bueno, tenemos ahí una variedad muy interesante que da cuenta de la gente que vivimos en Barcelona, que somos muy diversas, y esa riqueza yo creo que también es la que tiene que hacernos tomar la fuerza para, junto con todas y todos, seguir en esta defensa que es tan importante, ¿no? Sí, lo que decís tanto Chema como tú, Bea, hacer. O sea, el derecho no solo se reivindica, también hay que ponerlo en práctica. Y como más se coopere, ¿no?, entre los diferentes proyectos, como más visibilidad tengan, se podrá salir de esta espiral del silencio en la que estamos inmersos, porque claro, cuando no tienes capacidades técnicas ni legales, te vas reduciendo un poquito, ¿no? Pero si la energía se pone en cooperar para llegar a más gente, para visibilizar todo lo que se hace, que la gente sepa que puede venir a hacer un programa, que... No, que si tiene una idea, o sea, que aquí no solo es el oyente que participa puntualmente, no, es que el oyente puede hacer su programa, si quiere. Y os decía este ejemplo de ondas invertidas, porque es un ejemplo de, ostras, te das cuenta que los chicos de 14, 15 tienen muchas ganas y están súper capacitados y tienen un discurso que, vamos, alucinante, es decir, hay mucha energía. Y justamente estos medios es genial para que puedan, ¿no?, encontrar espacios. Y eso, ponerlo en práctica y salir un poco de esta invisibilización a la que se someten a los medios libres de manera consciente, porque en la que tú no pones unas barreras, a la que tú pones barreras técnicas y legales, estás invisibilizando. O sea, que si hay un componente marginal, no es porque hay unas contraculturas
o un component antisistema, sinó que la marginalitat també és creada per l'espai dominant i abusiu. Sí, o sea, estan les dos, estan los dos components. Sí, sí, és el propi sistema el que nos cierra cada vez más las puertas, ¿no? Incluso en todas estas problemáticas que como ahora tiene contrabanda y la mosca con la antena, ¿no? Un tema de que, y que además estaba conseguido, que ya era nuestro por una serie de circunstancias, comillas, pues bueno, no podemos volver a estar vosotras en FM y nosotras en el TDT. Entonces, esto, cuando yo decía debatir, hemos de buscar, lo decía en ese sentido, ¿no? Lo que tú decías es el camino, ¿no? Pero que también, o sea, yo lo que proponía, que pienso que también hay un poco de aislamiento en los diferentes medios, ¿no? Sí. O sea, las radios quizás sí que estáis más cohesionadas, pero claro, cuando hablo de la mosca, claro, ahora mismo no hay ninguna tele y algunas sí que hay teles locales y tal, pero normalmente son financiadas por ayuntamiento, X, ¿no? Claro, la nuestra es la que ahora mismo, que yo tenga constancia, somos la única autogestionaria que hay en prácticamente toda España y más sitios. No lo sé, aquí hablo un poco en hipótesis, pero por reuniones más grandes que he estado o más colectivos, creo que estamos ahí. Entonces nosotros sí que estamos un poco a veces indefensos en no saber cómo actuar, ¿no? Sí que siempre ha habido... O sigui, hi ha una trajectòria de fer pinya... Però saps què passa? Que també hi ha cicles, no? I potser ara és un nou cicle per tornar a fer pinya una altra vegada, perquè bueno, doncs des del 2006-2007 que jo vaig començar a ficar amb els temes legals, que vam organitzar la jornada Angara el 2009, també de mitjans lliures, vam fer la jornada, la primera trobada de mitjans lliures catalans, vam fer la sisena trobada espanyola de la REM, que la vam fer Angara el 2009, vull dir que es fan moltes coses, però el que passa és que és un desgast. O sigui, quan tu t'ajuntes pels temes legals, estàs descuidant. A la tele ens passava això. Si ens posàvem a organitzar temes legals, no sé què, qui feia els programes? Clar. Perquè és que... Llavors, bueno, també és un component a ressaltar, que l'esforç i el compromís d'aquests col·lectius que estan participant, però de manera a full, és molt fort, i els valors que un practica de solidaritat, de cooperació, però no només amb un projecte, sinó entre els projectes. Torno al que deia al principi, no? O sigui, que és un espai de salut, d'autèntica democràcia, i que això, que com més es surti al carrer i més es visibilitzi, doncs també més legitimitat per part de la ciutadania, dels veïns i de les veïnes, que donen suport, bueno, que ja s'ha vist amb el manifest de contrabanda, s'ha vist, i també bueno, pensar, no, què podem fer, perquè a vegades ens quedem en ai, no es passa esto, vale, què podem fer? Doncs el que esteu dient, no? De venga, doncs tornar a juntar energies, però també intentar buscar escletxes, no? Ara l'Ajuntament de Barcelona, que està avançant el tema de la concertació público-comunitària, s'estan com fent diferents fòrums de debat. Bueno, aquest seria un espai idoni per presentar un projecte d'emissor comunitari, perquè seria un tipus de concertació pública o comunitària. Llavors, bueno, aprofitar aquestes escletxes, no sé, no, parlant amb gent de Galícia i això, em deien no, és que és un error dipositar en els ajuntaments qualsevol tipus d'esperança, perquè les competències són estatals i autonòmiques. Vale. Però error crec que no, crec que es poden trobar escletxes, i que l'Ajuntament, al final és l'administració més propera, i aquells projectes que sé que volen emetre amb un cert reconeixement / tranquil·litat legal, doncs l'Ajuntament al final és la instància més propera. Jo crec que aquests debats que s'estan tenint ara, seria molt interessant que les ràdios lliures estiguin al cas i aprofiten l'energia. De diálogo y están ahí como en bucle, ¿no? Con el ayuntamiento, con la Generalitat, y de hecho con los gobiernos autonómicos hay precedentes, como es la radio de Zaragoza, Radio Topo, que sí que está reconocida por la Generalitat de ahí, ¿no? Entonces quiere decir que
Es cosa de voluntad política de los gobiernos, diferentes gobiernos, el poder reconocer la trayectoria, o sea, 30 años de radio no es cualquier cosa, significa que aquí han pasado muchísima gente, que alguna no está, alguna, bueno, pues ya que sé, pero que mantener un proyecto durante todo este tiempo significa un esfuerzo enorme de muchísimas personas que lo han hecho posible. Y esto no puede ser equiparado a una radio que tiene financiamiento de una ONG, una iglesia o de quien sea, porque son esfuerzos y son proyectos bueno, muy diferentes, ¿no? Si no nos pueden poner, cuando quieran legislar, en el mismo saco de otras organizaciones que tienen otras características. No nos pueden pedir a una radio libre línea editorial, que es uno de los requisitos, porque tener línea editorial significa no ser libre, y esto es como una contradicción básica, ¿no? Nadie en nuestra radio... No, en todo caso decir derechos humanos, ¿no? En todo caso sería, la línea editorial sería esta, ¿no? Respeto a los derechos humanos, claro. ¿No? No patriarcado, no xenofobia, no es esa de la línea. Claro. Otra. Sí, la libre expresión. La libre expresión. Audiovisual, ¿no? Es decir, es un derecho humano básico, o sea, y no solo en internet, sino que el pastel que ellos tienen montados es para todos y para todas, o sea, para todas, no es solo para los que pueden poner dinero y eso, no todo es así. Uh-huh. Y lo que decíamos al principio, nosotras las líneas de las radios libres y las teles libres y comunitarias es para dar voz e imagen a quien no la tiene en los medios. Para mí ese es el primer capítulo de la Biblia, porque si no lo haríamos. O sea, sí, sí, entonces... hay que comparar un ejercicio que he hecho algunos estudiantes, es comparar la parrilla de programas de medios libres de teles convencionales, ¿no? O sea, ¿quién habla de poliamor, por ejemplo, no? Hay temas que ahora empiezan en los... ¿no? ¿Quién habla de ecología política? Es decir, siempre los medios libres siempre van avanzados a la agenda política. Es que eso también... Claro. No, indudablemente, porque además, aunque hables de ecología política o de ecología, medio ambiente, en un medio mainstreaming, lo haces desde una perspectiva que igual ya es... con unos límites, ¿no? No hay la libertad de poder hacer un análisis mucho más global de todo lo que significa el extractivismo a nivel mundial, el sistema capitalista, esto. ¿Quién habla de no las prisiones, ¿no? Claro. ¿Quién habla de los manicomios? Claro. Esto, esos son espacios, bueno, todos. ¿Quién habla de los subsaharianos que llegan aquí, están los Tom Mantas, etcétera, ¿no? Uh-huh. Es decir, entonces este es el espacio, es el espai que tenim nosaltres totes per poder posar la veu i que aquesta gent es pugui, tothom es pugui expressar i, uh-huh. i d'això. I això, i que no cal ser professional, sobretot. No. Només cal tenir reflexions o inquietuds per compartir i que en els mitjans un va aprenent sobre la marxa. I que trenca també aquest tabú de la càmera, del micro, que no sé, no, jo veig, treballo també amb joves així i jo els dic, ostres, per fer-vos vídeos en el TikTok, no sé què, no teniu cap vergonya, però us posen un micro? Ui! I aquí es queden cohibits, vull dir, encara hi ha aquesta jerarquia simbòlica, qui té l'aparell grande, no? La càmera gran, no sé què, és qui té més estatus. Llavors, en aquests mitjans també és com per trencar aquesta falsa dicotomia entre l'emissor i el receptor, no? I tornem una altra vegada a Freire, justament, no? Aquí en aquests espais s'intercanvien els rols, el que emet rep i hi ha un intercanvi, perquè la comunicació social és això. A les facultats es va imposar el modelo matemático de la teoria de Laswell, de que la comunicació social és un emissor que manda un mensatge a un receptor, no. Després es va ampliar, no, el receptor pot emetre un feedback. No, un feedback no, o sigui, és un diàleg, la comunicació social és un diàleg. Tal com es va començar a implementar la comunicació audiovisual de masses, es va trencar aquest diàleg i eren uns pocs que emitien per a uns molts. Amb internet s'ha permès trencar aquesta cultura i que la gent s'expressi i passa a ser protagonista de les xarxes socials. Ara falta una mica el repte de que això passi en els mitjans convencionals de ràdio i tele, que només passa en el sector lliure i que jo desitjo que sigui creixent. I
necesitan. Sí, por ejemplo, yo estaba pensando en la cobertura del 8 de marzo, de la vaga feminista, que, claro, para nosotras, que estuvimos todo el día de jornada ahí con invitadas, era fundamental y nos daba mucha alegría cuando las compañeras que estaban en la MANI o en cualquier lugar nos llamaban a la radio y podíamos pasar esa llamada, porque quiere decir que es una radio que está dejando la posibilidad de que las personas se expresen libremente, así, haciendo una llamada, ¿no? Hazme una trucada y ya está. Puedes participar en un micha lliure. No cal tremenda equipamiento, o sea, no. Y esto es muy importante, poder hacer un medio que sea accesible, que invite a participar y que sea próximo, que no sea esta cosa de voy. ¿Cuándo voy a ir yo a la tele, a TV3? No, sí, es que no me entrevistarán jamás en TV3, seguro. Pero sí que más gente pueda participar, dir la suya en La Mosca, en las radios libres, en los... igual hay algunos periódicos escritos alternativos que también dan como uh-huh. esta posibilidad, ¿no? Es súper importante defenderlo e invitar a las personas a que se animen a decir la suya, si todos y todas tenemos mucho que decir. Y cuando los medios hegemónicos solamente nos ponen un discurso... Bueno, un discurso que además, perdona, para no pensar, porque ahora a veces escucho la tele de los vecinos, Nadal, ¿no? Sí, sí. Y escucho unos griteríos, unas faltas de respecte y unos infotainments o infoshows que, bueno, unas cosas grotescas. Y es, perdona, amb els diners públics. Yo amb els meus impostos estic contribuint a telebasura. A que traten temas súper trascendentes desde una perspectiva muy superficial, ¿no? Porque es como, a ver, o sea, ahora que el feminismo está, comillas, de moda, cierre de comillas, claro, es una manera de enfrentar las diferencias de género que da pena, porque realmente no hay una profundidad ni una reflexión. Es solo porque es un tema que, bueno, ahora ya las mujeres están un poco más agitadas y vamos a poner, pero no hay realmente un análisis crítico de la situación que estamos viviendo y cómo el patriarcado y el capitalismo van juntos de la mano y hacen todo este sistema opresivo que también tiene que ver con los sistemas coloniales y, como tú bien mencionabas, ¿no?, toda la situación del racismo que se vive en el país. ¿Dónde se trata esto? Se trata en los medios libres, porque en los medios oficiales son temas que están súper invisibilizados. No, a lo más así como pintorescamente ponen una persona africana, así para que no se diga, pero sin ninguna reflexión de fondo. Entonces, es súper importante. Barcelona es una ciudad diversa, muy rica, tenemos gente de muchísimos lugares, más de 100 países, no, más de 100 lenguas se hablan, creo que, no me acuerdo ahora la cifra exacta, pero muchísimos países que estamos aquí, y esa riqueza es la que se puede recoger en medios que son próximos y alternativos, como, bueno, hemos intentado en Contrabanda abrirnos siempre, ¿no?, a hacer programas en distintas lenguas, porque... que el catalán y el castellano no son las únicas lenguas que se hablan aquí, y hay mucha gente que aún, por su situación migratoria, no habla castellano ni catalán, y es importante que tenga espacio. Bueno, para nosotros eso también es un desafío, ¿no?, poder como vincularnos con las personas que están ahí en el margen total. Sí, sí, nosaltres a La Mosca, per exemple, aprofito per dir-ho això, perquè penso que és important també per al món de la cultura. O sigui, estem ara ambiciosament creant programes de cinema, alternatives a Netflix, film i tal, perquè la gent vegi pel·lícules, curtmetratges, veig per gent que mai arribarà a aquests, o sigui, gent que està fent cultura i que no té un mitjà que pugui veure tothom a la tele un dia de repente, si no tens que anar a internet a buscar el que sigui. Aleshores, per exemple, això, fomentar obres de teatre, músics, que mai arriben als circuits ni a la ràdio. Hi ha uns temes, però clar, a la tele, per exemple, tenim la possibilitat, per exemple, ara, doncs, que hem començat uns programes de cinema, de posar cinema de gent que està fent pel·lícules sense pressupost i que es puguin veure amb una televisió. Per exemple, no? Un concert, els concerts, anem gravant tots els concerts que puguem de gent que està començant o no començant, o que porta molt temps, però que mai han sortit, no els veuràs a la tele. El teatre, el clown, l'Art Revolutum, ara hem estrenat un programa que és per això, artistes que estan amb, que fan exposicions o que tenen tallers i que, però que mai sortiran, i estan dient coses, llibres, vull dir, a part de tota la lluita social, hi ha una lluita social també
amb els mitjans culturals necessaris que arribin de gent que està dient no el que la cultura oficial ens està venent diàriament. Ara m'has inspirat, Xema, perquè estaria superxulo una trobada amb gent de la cultura, perquè és que el que passa amb els mitjans de comunicació, en el sistema cultural, les quotes de pantalla, no sé què, és que al final és el mateix. O sigui, a la cultura hi ha uns grans distribuïdors i tots aquells més petits que estan fora dels oligopolis queden fora, no? Vull dir que el nostre problema és compartit, no? És com una manifestació del mateix problema que són en altres sectors, i una trobada amb gent de la cultura on des de la Mosca s'expliquéssiu tot el que esteu fent, també a ressaca està el tema del generador. Vull dir que estaria molt bé fer... Sí, bueno, això estem totalment obertes, vull dir que és un dels temes que aquest any amb la nova programació que començava, encara se'ns ha avortat per al tema antena i problemes en la web, però bueno, que estarem de seguida ja una altra vegada a la onda i a més amb tot aquest camí que explicàvem abans. És una de les grans apostes que fem ara també, no? La cultura silenciada, no? Vull dir que té que trobar aquests mitjans per sortir. En la ràdio la música té un mitjà molt, molt bo perquè els músics puguin posar... però clar, el teatre i la... es pot parlar, però si tu tens la imatge també és prou interessant d'anar a l'art. Vull dir, hi ha molts, molts, molts temes que clar, que la cultura oficial no arribarem mai. O sigui, prefereixo veure un festival de cinemes de cortos de terror en Can Batlló que el festival de Los Goya, no sé com dir-te. A vegades hi ha millors pel·lícules en aquests festivals que en tots els que es gasten milionades. Vull dir, és perquè per això, per dir que també hi ha tots aquests temes culturals que van lligats als socials que hem de continuar i sobretot, com tu ara proposes molt bé, també buscar eines de trobar-se amb mitjans culturals i o contraculturals que d'alguna manera pues, continuem però que cada vegada arribi a més gent, no? Aquest és el tema fonamental, no? Sí, sobretot això, que no hi hagi gent a la ciutat que ignori l'existència d'aquestes plataformes per poder-se expressar o per poder rebre informació que altres mitjans no estan oferint. Després cadascú escollirà i tampoc ens imposarem, no? Però sobretot això, no? De poder arribar en el sentit aquest, de que sàpiguen que existim i que no són quatre persones, allò que no és gens anecdòtic, que hi ha una cultura organitzativa de molts anys darrere, que és un moviment a nivell mundial que a Europa hi ha com, no sé, seran com 5.000 ràdios lliures, vull dir que és molt, o sigui, són molts mitjans, te'n vas a Alemanya, te'n vas a Itàlia, te'n vas a França, vull dir que és una trajectòria, que és un fenomen cultural i polític, perquè també és molt polític, i això, que la gent sàpiga que existeix i que pot participar, no? Perquè també en la cultura de l'streaming, el que passa és que al final són sumes d'individus, no? Però al mantenir una ràdio, vulguis que no, hi ha un espai físic, no només és l'espai simbòlic, sinó que també doncs, bueno, s'ha de tenir cura d'un emissor, d'un local, bueno, com que hi ha més col·laboració, diguéssim, que també és una cosa que és molt xula, no? De la vida que es fa entorn d'aquests mitjans, d'aquest component social i de conviure, és una cosa que potser amb l'streaming no es té tant, que es complementa, però vull dir que una cosa no es mengi l'altra. Perquè... No, i a més interaccionar els mitjans propis que tingui cada tele o cada ràdio, de compartir-los d'alguna manera, no? Aquesta solidaritat, que ha costat sortir la paraula, sí, aquesta solidaritat que és la base, jo penso que és la primera base que ens porta a seguir aquí lluitant i emplaçant sobretot a la gent que ens estigui escoltant i la que no a que hem de començar a plantar cara al sistema, ja que dir-ho, vull dir, és que perquè el sistema el que vol és això, ir-nos a internet i nosaltres solo vamos a passar pel·lícules de Hollywood o del cine espanyol de no sé què. Aleshores, jo parlo ara com tele, no?
això, la primera premissa que penso que, bueno, que ja fa anys que estem fent el mateix i dient el mateix, però bueno, ara és un moment realment amb tota la que ha caigut aquest últim any i que està caient realment de repressió contínua del sistema, ja sigui d'una manera o d'una altra, d'aquest leitmotiv de la solidaritat amb els més oprimits, la pedagogia de Freire, no? D'alguna manera és un moment que hem d'aprofitar per una banda per això, per treure les leganyes i moltes coses que s'estan impedint anar endavant, perquè no pot ser que estiguem trigant tant, i ho dic amb calma, però penso que també és per encendre flama, amb muntar una antena ja, amb poder estar fent les coses que tenim que fer. No? Per això jo deia lo de les trobades, que no sé com a vegades com ho podem fer. Això també depèn que els altres també vinguin i ho fem. I buscant mitjans, quan més independents i lliures tecnològics, ja anem a la part tecnològica, antenes i tal, que puguem sortir una miqueta d'aquest joc. Això ho deixo ahí apuntat, perquè això ja és la pirateria inicial que va haver fa 50 anys, quan va començar tot el tema de ràdios lliures i teles lliures. Jo vaig estar a Ràdio Pequín, que lo sabeu. Vull dir que clar, quan tot això ha estat, porta tota aquesta dinàmica, i ara que havíem aconseguit tant, perquè en el fons és cert que els últims 20 anys, havia 9 o 10 anys, havíem aconseguit bastant més del que fa 30, i fa 30 ho fèiem realment piratament, independentment d'això, doncs no sé, penso que és un tema de debat que hem de rebuscar. Conèixer bé les legislacions i aquests temes, i on podem estar situats dintre de les franges que ells marquen, i per altra banda, continuar buscant alternatives autosuficients dels mitjans lliures. Sí, sí, me parece que sería una frase para cerrar el debate este, porque justamente lo que necesitamos es cómo sumar, cómo hacer que esta necesidad de comunicación autogestionada se haga realmente, siga siendo realidad, porque es una realidad, los medios libres estamos, existimos, resistimos cada día porque es una lucha de resistencia y tenemos una riqueza enorme que ofrecerle a la ciudad. Entonces con esta certeza de que aportamos a la diversidad de cultural e informática del país, pues queremos invitar a toda la gente que nos escucha o no, como dice Chema, a también proponer sus proyectos, sus ideas y sumarse a los medios libres, ya sea la tele, Contrabanda o cualquier otro, en que pueda decir sus inquietudes, como tú decías, la gente que está en institutos también puede participar, no hace falta nada más que las ganas. Y esto es para que aviso a navegantes, todo el mundo sepa que se puede acercar a un medio de comunicación libre y preguntar cómo lo hago, cómo se suma, a qué apoyamos, a qué enseñamos. Yo llegué a la radio y no tenía idea ni que era una mesa, ni una mesa de mezcla ni nada, ¿eh? Y bueno, después de un par de años ya a estas alturas sí que puedo compartir este saber. Muchísimas gracias por habernos acompañado en esta jornada que estamos viviendo de celebración de los 30 años de Contrabanda y seguimos. Preguntas, adelante. Seguimos. Despertamos y nos saca los ojos, porque pensamos y nos querían callados, pero el pueblo ya está bien afiatado.